Il·lustre diputada Maria Josep Ortega, i després cada grup tindrà 4 minuts per a fixar posició. Un segon. Quan vostè vulga. Gràcies, senyor president. Senyories, vull contar-los una història. Una història d'una xiqueta que fa 55 anys, quan només tenia 14 anys, caminava més de 3 quilòmetres, junt a 8 dones més i una dotzena d'homes, cadascú amb un cabàs d'espart i un saquet de l'avió de menjar per a tota la setmana, cap a una casa vella envoltada de camps. Allí, una setmana es polsaven cacau, una altra setmana collien dacsa. Cada dia, allí veien com es feia de dia, i allí mateix veien també com es feia de nit, mentre treballaven. Elles, les dones, cobraven 6 duros a la setmana. Els homes, fent la mateixa feina, en cobraven 12. I així, mes rere mes, any rere any. Senyories, ixa era ma mare. El que va despertar en mi quan m'ho va contar aquesta història va ser l'embrió del que avui porta ací, avui, al segle XXI. I encara està de plena actualitat. Sembla mentida i és lamentable, però és així. Històries semblants són les que també, estic segura que farien, les que farien que foren l'embrió per a que dones que avui han vingut a acompanyar-nos, dones sindicalistes, dones lluitadores per la igualtat, han fet mantindre viva una lluita que encara no ha acabat. Gràcies a totes vosaltres, gràcies a aquestes dones anònimes que detectaven la injustícia, malgrat que en aquell moment alçaren els muscles. I a nit mateixa, quan ma mare m'ho tornava a contar, que jo li ho recordava, ella em deia que era així perquè tocava, perquè ells portaven la casa, perquè ells eren els homes. I avui, en 5 dies, d'ací 5 dies, 22 de febrer, serà el dia de la igualtat salarial. I així en aquest hemicicle hem parlat moltes voltes de pobresa. I sempre hem insistit en que som les dones les que més ho pateixen. Sobretot en aquests últims anys de dramàtica destrucció de llocs de treball i de mesures d'austeritat, que han expandit encara més la desigualtat salarial entre homes i dones. No cal ser cap experta per endevinar que si durant la teua vida laboral has estat per baix del salari, que no de responsabilitats, que la resta de treballadors, només pel fet de ser dona, al cap de poc de temps és aquesta situació la que t'abocarà a ser més pobra que la resta. I saben què? Que dona igual que facis el mateix o inclús més o millor. És la condició de dona la que te fa que percibisques un sou més baix. Quina societat es pot reclamar justa quan permet que una part d'ella sigui igual en obligacions però desigual en drets? Fins quan haurem d'estar cridant, reclamant que cal implementar mesures efectives per assolir igualtats efectives i no de fulletí? Senyories, les dones al País Valencià guanyen de mitja 5.745 euros a l'any menys que els homes. Ho diu ben clar l'informe que ha preparat la Secretaria de la Dona de Comissions Obreres. Si calculem la bretxa salarial anual, el salari mitjà de les dones valencianes hauria d'haver-se incrementat un 35,9% per equiparar-se al dels homes. És a dir, que una dona hauria de treballar 70 dies més a l'any perquè el seu salari s'equipare al d'un home i repetisc per fer el mateix treball o treballs d'igual valor. Miren, en l'actual mercat de treball, quan les dones constitueixen la majoria de les persones que treballen en una ocupació determinada, reben salaris més baixos. En el cas dels homes, ocorreix exactament el contrari. Quan més gran és el seu predomini en una ocupació determinada, més elevats són els seus salaris. Per exemple, en ocupacions predominantment femenines, com la neteja, tendeixen a guanyar menys que els homes, que tenen capacitats equivalents, en ocupacions predominantment masculines, com la recollida del fem. És una paradoxa, no creuen, i ho hem d'acabar. A diferència d'altres, és un problema que s'estén per tota Europa, encara que no es manifesta la mateixa crueltat en tots els països. Eslovènia, Malta, Polònia o Romania tenen una taxa inferior al 10%. En l'estat espanyol, l'escletxa salarial d'homes i dones s'ha fet més gran en els últims anys i ja estem en el 18%. Tot això, tenim una llei, la 9/2003 per la igualtat d'homes i dones, que en l'article 21, dedicat exclusivament a discriminació salarial, diu ben clar:
Els departaments de l'administració autonòmica competent en matèria d'ocupació han d'establir instruments adequats al servei de la inspecció de treball per controlar i fer complir a les persones empleadores el principi d'igualtat de remuneració de dones i homes per una mateixa feina o per treballs d'igual valor, així com qualsevol altra mesura que considera necessària per assegurar el principi d'igualtat de remuneració. Una llei que, tot i les seues bondats i a la vista dels informes propis i de la Unió Europea, deixen en evidència la manca de polítiques que fins ara s'han desenvolupat. Més aviat evidencien tot el contrari. El primer punt de la nostra proposta no és una altra cosa que fer complir la llei, perquè per això estan les lleis, per a complir-les. Hem de tindre capacitat per a fer-ho i aprovar el que avui tenim encara pendent, tot l'enorme perjudici que el seu incompliment està generant. Sobretot, com he explicat abans, quan el nostre territori ha augmentat molt i en els últims anys. I miren, sabem vostès quan la Unió Europea va començar a treballar en l'erradicació d'aquest problema? En el Tractat de Roma. 1957. S'ha avançat molt, és cert. Però fa quasi 60 anys que es va abordar aquesta qüestió. I al País Valencià, clarament, s'ha produït un retrocés, un dret que està retrocedint quan ve reconegut en la Carta dels Drets Fonamentals. I no podem retrocedir en cap avanç, mai, perquè això és una tragèdia. Al revés, hem d'avançar, perquè si no està complint-se la legislació, per què no ho estàvem fent? Posem remei ja. N'hi ha molts països que s'estan posant mans a l'obra. A Portugal, els empresaris tenen l'obligació de reunir cada any la informació. A França s'està condemnant empreses per no complir la legislació sobre igualtat retributiva. A Alemanya, Luxemburg, Suïssa, s'ha desenvolupat una eina, l'OGIB, que permet a les empreses analitzar les seues estructures de pagament. A Àustria ja tenen la calculadora de sous i salaris, que fa que és de fàcil accés. Va entrar en servei en l'octubre del 2011 i forma part del Pla d'Acció Nacional per la Igualtat de Gènere en el Mercat Laboral. El segon punt de la nostra resolució és la creació d'una mesa per la igualtat retributiva, formada per grups parlamentaris, agents socials, i el que volem és garantir l'avanç en la lluita contra la desigualtat retributiva que patim actualment milions de dones al nostre país. Naturalment, els aspectes que s'ha d'abordar no han de ser només els que consten en la proposta de resolució, ni els membres també. Estem oberts a noves aportacions que han d'ajudar a acabar amb aquesta xacra. La pluralitat planteja uns mínims i no uns màxims. Senyories, ahir, mentre parlàvem i raonàvem i negociàvem el contingut d'aquesta iniciativa parlamentària, em vaig adonar d'una cosa, i és que estàvem fent l'essència del parlamentarisme. Érem persones, homes i dones, de diferents ideologies, que reconeixíem un problema, sagnant, aportàvem idees, enriquíem la proposta i demanàvem solucions al que avui no hauria d'estar passant, perquè és una vergonya. A cada cosa, el seu nom. No combatre la bretxa salarial és permetre la discriminació. I això, senyories, mai. Moltes gràcies, de veritat, i enhorabona a totes i a tots per la transacció que hem aconseguit. Gràcies. Moltes gràcies, il·lustre diputada.